Hola a tots i totes i benvinguts a un nou Fem Esport. Avui és dimarts i com cada dimarts anem a analitzar tot el que ha ocorregut en el món del bàsquet de la comarca de les Afores este cap de setmana, amb especial preferència per eixa victòria de l'Àngels Vision Unis pel bàsquet Gandia contra el Piquen Claret, una victòria molt, molt important, sobretot per els resultats que s'han donat en esta jornada, a més d'aixos grans ànims que tenen després de guanyar en Benimaclet, on a principis de temporada va ser molt complicat i es va necessitar d'una pròrroga. Per tant, avui analitzem tota la jornada del bàsquet del cap de setmana, així, en Fem Esport. Comencem! I ahí tenen imatges del partit del diumenge a les 7 de la vesprada en Benimaclet. Són imatges del club local, del Piquen Claret, que retransmitia a través de la plataforma de la xarxa social de Twitch i que poden observar en les seues pantalles ara mateix. Partit importantíssim, sobretot per la victòria 73-86 de l'Àngels Vision Units pel Bàsquet Gandia front al Piquen Claret. Un partit on l'equip d'Alejandro Mesa va aconseguir molt bon joc grupal. Fins a 4 jugadors del primer equip superaven els dos dígits en anotació, amb especial preferència de Unai Zamora, que feia 18 punts, a més de 9 rebots, i aconseguia un 24 de valoració. Gran partit dels gandians, que aconsegueixen amb esta victòria la cinquena de la segona fase, 5 victòries i tan sols una derrota en esta segona fase, i per tant continuen estant en la part alta de la taula classificatòria en esta segona fase en busca de l'ascens, o almenys estar en eixa fase d'ascens a final de temporada. Recorda que són 3 equips els que jugaran la fase d'ascens a la Lliga Le Plata. Gran partit, com dic, dels d'Alejandro Mesa, que van començar molt enxufats i que pràcticament en ningú moment van estar per darrere en el lluminós. El primer quart acabava 13-20 per als gandians, el segon 23-19, seguidament el tercer 17-19 per a Gandia, i l'últim quart ja el decisiu amb diversos esos triples, uno de John Hernández, un altre de Alan Clayhan, acabava per 20-28 i li donava esta gran victòria a l'Units pel Bàsquet Gandia, recordem, per 73-86. Anem a començar a sentir les declaracions postpartit. La primera d'elles, la de l'entrenador, sentim a Alejandro Mesa. Es un partido muy difícil para seguir arriba contra un rival que nos ha puesto las cosas bastante complicadas en un campo que es muy difícil ganar. Creo que hemos hecho un partido muy serio, la segunda parte sobre todo, hemos mejorado algunos aspectos que nos estaban haciendo daño en la primera, y cuando hemos controlado un poco más el juego, hemos subido nuestro nivel de intensidad, les hemos creado muchos más problemas y hemos conseguido al final una ventaja de 13 puntos que bueno, nos ha dado cierta tranquilidad al final del partido. Y ahora preparar el próximo partido en casa ante nuestra afición contra Giria, un rival de los que están arriba, importantísimo para nosotros, y a ver si entre todos, como los últimos partidos en casa, podemos seguir estando arriba. Diversos van ser els jugadors importants en esta victòria front al Piquen Claret. Hem mencionat a Unai Zamora amb el 24 de valoració, el jugador més valorat del partit, però altres també van ser molt importants en quant a estadístiques pures sobre el paper. Per exemple, 17 punts d'Alejandro Vera, que sempre és una constant, el bon joc del pivot de l'Units pel Bàsquet Gandia, probablement un dels millors pivots de la categoria. 17 punts i 6 rebots els que aconseguia Vera. Ahir tenen Alejandro Terrades preparat per entrar. Ell també va ser un dels altres jugadors importants en este partit. També 17 punts, 7 rebots, 17 de valoració i un grandíssim encontre per al jugador de l'Units pel Bàsquet Gandia, per a Alejandro Terrades. Precisament amb ell, sobre ell també recauen les declaracions del partit. Sentim Alejandro Terrades. Muy contento por la victoria, buen partido ante un rival que en su casa el pasado partido nos lo puso muy difícil con prórroga y todo. Y ahora estamos ya primeros, lo que queríamos, tras la derrota de Paterna en Giria, y a seguir, a por el próximo partido que gira en casa. I és que en línies generals podríem dir que va ser un grandíssim partit coral, un grandíssim partit grupal, on tots van tindre una gran importància, encara que sobre el paper les estadístiques no apareguen. Per posar un exemple clar, el de Jovi Merencio o el de Sergio Vidal, dos jugadors que sobre el paper sembla que van tindre pitjor importància sobre la conducta del joc,
joc, però res més prop de la veritat. Els dos van tindre una importància clau també en este encontre, tant Hobby disputant fins a 21 minuts d'encontre, i encara que no va notar ningú punt per a sumar al Lluminós, sí que la seva presència en el camp i la eixa part defensiva va donar i moltíssim a l'equip d'Alejandro Mesa. Sergio Vidal, també algo semblant, amb uns 10 minuts de xoc i una gran importància defensiva, va portar també, entre altres, la victòria. Recorden, 73-86, 73-86 front al Pic en Claret. Gràcies a esta victòria, la taula classificatòria queda de la següent manera, amb el UCAM Múrcia com a líder, que guanyava este cap de setmana també, el Àngels Bixión Unix pel Bàsquet Gandia segon, els dos amb 5 victòries i tan sols una derrota, i a partir d'ací la resta de partits. Paterna guanyava este cap de setmana, perdia este cap de setmana front al Llíria, d'ahí que s'igualen tant, i el Jairis li guanyava al Vila-Real, encara que els dos encontres amb una gran remuntada, la del Llíria, que inclús va arribar a anar 17 punts a baix front a Paterna, i que els de Víctor Rubio van aconseguir la remuntada, al igual que el Jairis, que també va anar per darrere durant molts minuts en el Lluminós front al Vila-Real i va aconseguir també la remuntada. Paterna, Jairis i Llíria, els tres empatats a victòries i derrotes, 4 victòries i 2 derrotes, i ja la resta d'equips que tenen ja moltes menys opcions de poder estar en la part alta de la taula. I després del partit del diumenge, este és el planning d'esta setmana. Ahir van entrenar, avui també entrena l'equip d'Alejandro Mesa, demà serà moment de descansar. Dijous i divendres prepararan l'encontre front al Llíria, que arribarà el proper dissabte a les 7:30 de la vesprada en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Un partit clau, un partit importantíssim pel devenir d'esta segona fase, i és que de guanyar el dissabte front al Llíria, les opcions continuen sumant i moltíssim per estar entre els tres primers, perquè este cap de setmana hi ha un altre partit també decisiu en Múrcia, UCAM Múrcia i Paterna se veuran les cares, i també el que passe en eixe partit dirà molt del que puga passar este cap de setmana. Recorden, ara ve Llíria este dissabte en el pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia, i la setmana que ve, cap de setmana de la crema fallera, el partit s'aplaça el diumenge precisament front a UCAM Múrcia, també Gandia, per a probablement tindre més opcions de decisió sobre el que passe a final de temporada. Esperem contar-los així en Fem Esport. 2 victòries. Seguim en Fem Esport. En quant a la resta d'equips de la comarca de la Safor en el món del bàsquet, hem de contar-los diferents resultats en la comarca de la Safor. Per una banda, el Tavernes, que jugava en esta competició autonòmica este cap de setmana, caia derrotat front al Montemar per 55-65. Mal partit dels de Honorio, que este cap de setmana sumaven una derrota més, i ja són 12 derrotes el que porten esta temporada. També en esta competició autonòmica jugava el Club Bàsquet Oliva Carnes Oliva, que una setmana més aconseguia una victòria. Els d'Òscar Roca guanyaven 54-60 front a l'Albubàsquet, i cada vegada van sumant posicions, van escalant posicions en la taula classificatòria de la competició autonòmica. En concret, l'Oliva va 6è amb 8 victòries i 9 derrotes, després d'estar en la zona molt baixa de la taula. A poc a poc han anat recuperant posicions els d'Òscar Roca. Per part dels d'Honorio, per part de Tavernes, estan en la posició número 12 amb 5 victòries i 12 derrotes. Per tant, moment complicat, moment molt delicat per a l'equip baller en esta competició autonòmica. Pel que fa a la primera zonal, el Xeraco continua exactament amb la mateixa línia que porta fins ara. 17 victòries consecutives i un 0 en el casiller de les derrotes. La d'esta setmana ha sigut front al Nou Bàsquet al Cira per 58-68, la victòria del Xeraco Bàsquet Club, ixa victòria dels xics de Gabriel Tarín, i que cada setmana més continuen sumant més opcions per estar líders i pujar a la competició preferent. Això el que fa als primers equips, però hi ha més equips en la comarca de la Safor. Per exemple,
el senior B de l'Units pel Bàsquet Gandia, que està en segona zonal i que este cap de setmana guanyava, i a més amb una important victòria i contundent per 28-76, front al Pepe Sánchez d'Aielo de Malferit a domicili. L'equip senior del Construcciones San Blas, Units pel Bàsquet Gandia, aconseguia esta importantíssima victòria per a seguir estant en eixa zona mitja de la taula. I en quant al bàsquet femení, el Units pel Bàsquet Gandia, el Farmàcia del Paseo Units pel Bàsquet Gandia femení, tenia un partit important que saldava amb una victòria 64-21 front al Guadassuar per a les xiques de l'Units pel Bàsquet Gandia. Fins ací este anàlisi de tot el que ha ocorregut este cap de setmana en el món del bàsquet de la comarca de la Safor, amb preferent importància d'eixa gran victòria de l'Àngels Vision Unix pel Bàsquet Gandia contra el Piquen Claret. Recorden, molt important este cap de setmana, el dissabte, omplir el pavelló, que siga una autèntica caldera per aconseguir de nou una victòria més front al Refitel Bàsquet Llíria de Víctor Rubio. Primer partit oficial de Víctor Rubio en la banqueta visitant del pavelló municipal del Poliesportiu de Gandia. Estem segurs que durant l'encontre, durant els 40 minuts, tot el món voldrà la derrota de Víctor Rubio, però una vegada acabi el partit, bueno, tot serà un abraç i un preguntar-li què tal estàs al tècnic del Llíria, com dic, una vegada acabi, això sí, el temps reglamentari. Fins ací, fem esport. Nosaltres tornem demà amb una nova entrevista sobre el 75 aniversari del Club de Futbol Gandia. Demà és moment de parlar amb un jugador que va ser titular pràcticament durant 10 anys de la història del Club de Futbol Gandia, que va estar en el partit del Mas Palomas, d'eixe gran ascens a segona B front al Mas Palomas, i que a més va ser fill d'un dels millors presidents de la història del conjunt blanc i blau. Parlem d'eixe lateral de Pedro Avilés. Serà demà, així, en Fem Esport. Molt bona vesprada, els esperem demà un dia més en Telesafor. Bona vesprada i fins demà.